Sí, és una situació... Si abans del partit era una situació delicada, doncs després del partit, com va anar tot i a la situació en què estem, doncs encara més, no? Però, bueno, qui més qui menys, ja hem passat per situacions semblants. Al món del futbol sempre n'hi ha un que va coer i és el que ha d'intentar sortir de la situació en què està, no? Bueno, hem tingut avui una xerrada, tots al vestuari, amb el míster, amb la situació i, bueno, d'alguna manera ens hem intentat conscienciar de la realitat, de pensar que no hem d'anar pensant que queden molts partits, sinó que el partit important és el del dissabte i que els que estem som els que ho hem de tirar endavant i que no vindrà ningú a ajudar-nos, no? Som conscients de la situació tan delicada la que estem i entre tots ho hem de tirar endavant. Home, és una setmana dura, com tu dius, i més pels comentaris que vas sentint, com per exemple la pregunta que ha fet el vostre company, que evidentment es desconfia una mica del nivell de la plantilla per tirar això endavant. Torno a dir el mateix, vull dir, nosaltres hem de pensar que hem de sumar 3 punts, fer-nos forts aquí a casa d'una vegada per totes, de si aconseguim fer bons resultats aquí a casa sortirem de la situació en la que estem. I una vegada més dic que aquí els que estem som els que estem, i lamentar-nos de que no hi hagi més gent, de que què passaria si... És que això no porta enlloc, vull dir, avui en dia tu tens que tirar endavant amb el que tens, i per això hi ha gent del club encarregada de si poden millorar o no aquesta plantilla, i pensar en el recre, és que pensar en partits que no venen, que de l'any que ve, és que no ens ajudarà. Vull dir, és la xerrada que hem tingut avui. La situació no és pensar que queden muchos partidos, la situació és pensar que hi ha un partit que són 3 punts importantíssims i que els hem de tirar endavant, i que el que no estigui preparat per afrontar el partit amb garanties i donant la cara i defensant la camiseta, doncs que ho digui abans de començar i que surtin al terreny de joc els 11 que més preparats estiguin. Però vull dir, això de baixar els braços, de lamentar-se de per què no van fitxar, per què no ven fulanito o ven menganito, vull dir, és que això no ens ajudarà. Llavors els que estem aquí som els que hem de tirar endavant. Si s'obre el pla de fitxatges i porten gent, doncs que vingui gent, però els que hem de jugar aquesta setmana som els que estem aquí. Llavors lamentar-nos, pensar que ens estan criticant, que si es pensa que no hi ha nivell de la plantilla, és que com que això no ajuda, vull dir, jo per aquestes coses intento ser molt, molt realista i molt coherent, vull dir, jo em dedicaré a arreglar les coses que es puguin arreglar, les que no es poden arreglar és que no perdré ni un segon de la meva vida en pensar en aquestes coses. Que si pot venir algú, sóc jo l'encarregat de fitxar, que no sóc jo, doncs ni em preocuparé. No em preocuparé d'intentar entrenar, d'intentar assimilar el més ràpid possible el que vol el nou entrenador, que per nosaltres, els jugadors, no va ser una setmana fàcil, la setmana anterior, perquè veníem d'un sistema de joc i d'una manera de treballar molt diferent a la que tenim ara, i assimilar-ho en 3-4 dies no és fàcil, però va estar que el partit, doncs, en tots els sentits, doncs, no va ser bo. I hem d'intentar assimilar el més ràpid possible el que vol l'entrenador. Ja està, però preocupar-me de coses que no estan al meu abast, t'asseguro que no ho faré i que no m'ajudaran. No sé, si anem últims és que algú falla. Vull dir, evidentment no podem només agafar-nos a la mala sort, a que vull dir, algú falla, evidentment. Segurament podríem competir més, segurament podríem haver tingut una mica de sort, segurament podíem haver apretat una mica més en alguns moments, i és que són moltes coses, perquè si estàs en la situació en la que estàs no només és una petita cosa, és d'agrair que el míster, doncs, digui que només el que ell ha trobat de mancança és això, perquè clar, ell es troba un equip que va coer, vull dir, llavors és que algú no ha funcionat, evidentment, i nosaltres som els primers responsables, que som els que sortim al terreny de joc. Una suma de totes, de moltes coses, mala sort, de que no hem estat concentrats en moments puntuals, que hem encaixat quan no havíem d'encaixar i que no hem sabut fer gols quan els havíem de fer. Clar, és una suma de tots, és que si no, no aniríem coers, evidentment.